dia a tothom. Per mi no és fàcil ajustar-me a la música perquè jo i la música estem una mica renyits, diguem-ne. M'hauria convingut molt el mestratge dels que han cantat a l'inici de l'acte. Senyor arquebisbe, senyora presidenta, si l'encostipat m'ho permet, que espero que sí, perquè normalment quan comences a parlar en un acte públic l'adrenalina elimina tots els símptomes de l'encostipat, voldria compartir amb vosaltres una breu reflexió que té un cert caràcter personal i que potser algú m'ha sentit ja fer de forma similar en alguna altra ocasió. Jo tinc un fill que està a punt de fer 4 anys i una filla que està a punt de fer-ne 1 i mig. Per tant, el nen ara començarà a P4 i la nena començarà a P1. Si el mercat laboral es manté en les properes dècades de forma més o menys semblant a l'actual, més o menys, no és que jo ni ho vulgui ni ho deixi de voler, és només una suposició. Si es manté amb les circumstàncies actuals, els meus 2 fills es jubilaran entre l'any 2085 i l'any 2090. I nosaltres, jo, la meva dona, la mare dels nens, l'escola, vosaltres, la societat, el Parlament, els governs, prenem decisions ara que afectaran a les vides dels nostres fills, dels nostres alumnes, al llarg de les properes dècades. Prenem decisions sense saber com serà el món l'any 2085. Serà un món probablement diferent que l'actual. I per fer-nos una idea aproximada de com en serà de diferent, només cal fer una certa projecció enrere i pensar com ha canviat el món des del 1945 fins ara. Per tant, si en els últims 70 anys el món ha canviat molt de pressa i de forma molt intensa, probablement també canviarà molt de pressa i de forma molt intensa, potser encara més, en els propers 70 anys. Quina garantia tenim que les decisions que prenem ara són les millors decisions per preparar el futur dels nostres fills, dels nostres alumnes i dels nostres ciutadans en les properes dècades? Sent conscient que no hi ha cap inversió pública, cap ni una, que tingui tanta incidència en la vida de les persones durant tant de temps com té l'ensenyament. I per tant, ens pertoca assumir una responsabilitat molt especial, molt intensa. Com tantes altres vegades a la vida, com en tants altres aspectes de la vida, prenem aquestes decisions sense tenir totes les seguretats, amb moltes incerteses, incerteses sovint irresolubles, i hem de ser capaços de conviure també amb aquestes incerteses. El món actual és un molt variat i que canvia molt de pressa i apunto algun exemple que em sembla especialment suggeridor per allò que té de més bo i per allò que té de més dolent. En tot cas, per allò que té de suggeridor, d'inspirador, de reflexió. En el nostre entorn, en el nostre món, tenim països com el Japó i nosaltres no gaire lluny, on aviat el 25% de la població tindrà més de 65 anys. I d'altres on menys del 2% de la població té més de 65 anys. El món canvia molt de pressa. Aquest curs, si les dades no m'enganyen i la memòria no em traeix, aquest curs P3 comença amb uns 13.000 alumnes menys de com va començar P3 el curs 2011-2012. I per tant és evident que el comportament de les piràmides d'edat té conseqüències que ara comencem a notar, que notem a l'escola i que notem de forma dura a l'escola, que notem de forma intensa a l'escola, però que notarem en tots els altres aspectes de la nostra vida col·lectiva i individual, segur. Davant de tots aquests reptes, amb totes aquestes incerteses, però també amb el convenciment, amb la voluntat absoluta de fer-ho el millor possible, perquè allò que ens juguem és allò que més estimem, i atès que l'arquebisbe citava Sant Agustí, no me'n puc estar d'intentar també citar a Sant Agustí, espero citar-lo més o menys en cert. Sant Agustí deia: feu el que vulgueu, però estimeu.
Parleu, però estimeu. Calleu, però estimeu. Feu el que sigui, però estimeu. Res estimem tant o no estimem mai tant com quan desitgem la llibertat i, per tant, el benestar d'aquells a qui estimem. El símptoma, l'indicador més clar de que estimem profundament alguna cosa, un país, una persona, és que el volem lliure, que estimem la seva llibertat. Doncs amb aquest compromís, que és l'estima més profunda i més íntima, més difícil d'explicar, però també segurament intuïtivament comprensible per gairebé tothom, que és l'estima als nostres fills, als nostres alumnes i als nostres joves. Amb aquesta inspiració encarem aquest futur tots plegats, convençuts que serem capaços de fer-ho una mica millor, si pot ser, de com s'ha fet habitualment. Moltes gràcies.